Bona tarda, són les 7 i un dia més. A aquesta hora arribem als del torn de tarda. És dijous 16 de maig i els saludem des de la comarca de l'Anoia. Som a Santa Margarida de Montbui i aquí a hores d'ara acaba de començar la 24a edició de la Nit Empresarial de l'Anoia. Guillem Rico, bona tarda. Avui dia d'activitat aquí a Santa Margarida de Montbui. Centenars de persones estan arribant aquí en aquest espai i els del torn de tarda no ens ho volien perdre. Bona tarda, Laia. Doncs de seguida parlem amb els protagonistes, amb alguns dels protagonistes amb els que puguis casar en aquesta nit empresarial. Ara tornem. El que farem però abans, com sempre, és avançar-vos què passarà al programa d'avui. Començarem amb aquesta proposta que ens deia la Laia de la nit empresarial, però la resta del programa la dedicarem a la cultura popular i a la dansa, bàsicament. En tot cas, el qui ens en pot donar més detalls són els nostres reporters a través del sumari. Des de l'any 1992, a Sant Vicenç de Castellet es celebra el Ball de Gitanes, unes danses molt arrelades al municipi i que aquest cap de setmana les tornen a fer. Avui serem en un dels últims assajos d'aquest ball, on hi participaran més de 450 persones durant el cap de setmana. De seguida hi som en directe pel torn de tarda. L'Escola de Dansa TLS de Vic enguany celebra els seus 10 anys. Avui, en directe al torn de tarda, ens colarem a una de les seves classes i, escolta, potser aprenem a ballar. Doncs ja ho veieu, un programa dedicat en bona part a la dansa. Deia en Sergi ara, no sé si prendrem a ballar, no sé si ballaran o no els empresaris de l'Anoia en aquesta nit empresarial, crec que no. Però, Laia, això ja està en marxa. Què s'hi fa? Com funcionarà aquesta nit? Bona tarda de nou, Guillem. Doncs centenars de persones es reuniran aquest vespre aquí a Santa Margarida de Montbui. De fet, ja veuràs que aquesta sala es va omplint perquè doncs, els convidats comencen a arribar en aquesta cita tan especial del calendari de la comarca de l'Anoia. I qui ens acompanya avui és el president de la Unió Empresarial de l'Anoia. Bona tarda. Molt bona tarda. Són les 7 de la tarda i ja hi comença a haver molt moviment aquí a Santa Margarida de Montbui. Sí, molt moviment i molt contents. Aquest any hem aconseguit la xifra de 600 persones aquí al sopar. Estem encantats, vol dir que som un referent a la comarca, que la gent ens apoya, a més tenim moltes institucions públiques, més de 12 ajuntaments han vingut aquí, amb la qual estem molt, molt contents de l'assistència i de que la gent d'aquest bullici que hi ha de nivell econòmic a la comarca de l'Anoia. I sota el lema enguany, imprescindibles. Correcte, imprescindibles. Imprescindibles, les empreses són imprescindibles, no hi ha desenvolupament social, sinó desenvolupament econòmic. Per això som imprescindibles. Imprescindibles són les empreses, imprescindibles són els directors, els directius, imprescindibles tots els treballadors i treballadores que treballen en aquestes empreses perquè les empreses tirin endavant, no? I per aquest motiu el tema d'imprescindibles, perquè hem volgut donar més valor a les persones que hi ha darrere les empreses. Imprescindibles també trobades com aquesta que us permet fer sinergies i trobar-vos en un ambient més distès. Correcte, i el format que hem muntat és justament per afavorir tot això, no? Busquem un format doncs, de peu dret, el primer pla de farem aplaudir perquè per el tema del networking, afavorir tot això, després sí que hi ha la part més institucional que sabrem a les taules, i tornarem una altra vegada a peu dret doncs, a fer la copa i a xerrar entre tots, i d'aquí sempre surten contactes i sempre surten gent que no coneixes, que et presenten, que mai se sap en el futur què et pot arribar a portar, no? I també nit de sorpreses perquè hi haurà una entrega de premis. Correcte, sempre la nit empresarial, sempre fem una entrega de premis, donem 4 premis, la Junta proposa els 3 finalistes, però qui tria el guanyador és una votació popular, diguéssim, no del Sàgio de l'Unió Empresarial. Ni jo mateix, ni els guanyadors. O sigui, ho sabrem quan obrim el sobre aquí dalt de l'escenari. Bueno, ho coneixerem d'aquí a una estona, en una nit en què també ens acompanyarà Víctor Coopers. Sí, és el plat fort de la nit, és la conferència de Víctor Coopers. No cal presentació de Víctor Coopers, em sembla que és arxiconegut, i estem molt contents doncs, que hagi accedit a venir nosaltres aquí i compartir aquest sopar amb nosaltres. Doncs president, que vagi molt bé aquesta nit empresarial, perquè el que volem fer també és parlar amb l'alcalde del municipi que ens acull enguany, per tant, seguirem el fotocall per conèixer l'alcalde de Santa Margarida de Montbui. Alcalde, bona tarda. Bona tarda, molt bona tarda. Avui, dia d'activitat al municipi, què suposa per Santa Margarida de Montbui poder acollir la nit empresarial? Estem mega hipercontents, és una situació que normalment no succeïa. Teníem un polígon als plans de la Tosa que estava buit. Hem aconseguit que aquest polígon estigui gairebé complet i és una satisfacció enorme per nosaltres com a municipi. Què n'espera d'aquesta nit?
bueno, fer una mica de networking, fer una mica de coneixement en primera línia del que els empresaris de la comarca pensen al respecte del futur i entendre que a través de les administracions podem aconseguir moltíssimes coses. I també ens acompanya és el Jordi Marcell, és regidor de l'Ajuntament d'Igualada. Bona tarda. Bona tarda. Com es presenta aquesta nit? Home, espectacular, no? Ho veiem en primer l'espai. És simbòlic, diguéssim, que ho fem amb una nau industrial d'un polígon de Santa Maria de Montbui, d'anfitrió el Xumi, que és l'alcalde, i a l'espai ho diu tot, no? Una nau nova, amb un polígon que deien que estava buit, doncs no, però està ocupat, molt ocupat, i ho celebrem. Ho celebrem que estigui ocupat i que hi hagi empreses que s'implantin a la comarca. De fet, és nit per celebrar tot aquest moviment que hi ha a la comarca dia a dia i que la manté viva. Home, l'ambient empresarial que hi ha a la comarca és bo, diguéssim, el ritme que tenim de creixement és bo, hi ha empreses que ens demanen que ampliem, que volen ampliar les seves instal·lacions i, per tant, la nostra obligació era de crear aquests espais, aquests polígons perquè poguessin ampliar, ho han fet, no només per aquestes empreses, sinó per empreses que ens vinguin i vinguin noves aquí a la comarca. No? I, per tant... I 24ena edició d'aquesta nit, per tant, una data ja marcada al calendari de la comarca després d'aquestes dues dècades d'història. És evident, una data que ja entra dins el calendari dels esdeveniments de la nostra comarca. El sopar de l'empresari és un esdeveniment de referència. Un any 560 persones que venen aquí, un èxit, amb escoltant el Víctor Cúpets, però també trobant-se 13 alcaldes, em sembla que tenim avui, 13 alcaldes de la comarca, més els empresaris, més mitjans de comunicació, més tots els agents que puguin operar aquí a la comarca. Estem contentíssims que es pugui fer a Montbui, es pugui fer a Igualada, es pugui fer a la comarca aquest esdeveniment, que és, evidentment, és un esdeveniment ja marcat en el calendari i que esperem amb molt nerviosisme, diguéssim, cada any. Jordi, a gaudir d'aquesta nit, gràcies per acompanyar-nos. Ja ho veieu, aquí a Santa Margarida de Montbui està tot preparat per que comenci ja aquesta 24ena edició de la nit empresarial, de la Unió Empresarial de l'Anoia, aquí a Santa Margarida de Montbui, on centenars de persones es reuneixen avui. És aquest acte multitudinari, també en directe, aquesta tarda d'aquest dijous. Fins demà, Laia. Continuem parlant, en aquest cas, fa molts dies que hem anat parlant de sequera, hem anat fent seguiment de com estan els embassaments. Parlem de Sau moltes vegades, que és aquest mesurador, aquest termòmetre de la sequera a Catalunya, i avui el que volem fer és mostrar-vos unes imatges, perquè aquesta setmana s'ha superat el 20% de capacitat, una capacitat que no es veia tanta aigua al pantà de Sau des de fa 9 mesos. Avui, concretament, estàvem al 20,8%. Veiem imatges, però, d'ahir. Marc, bon dia. Bon dia. Quant temps feia que no venies aquí al pantà? Doncs ara potser feia un parell de mesos ben bons. I què t'ha semblat la imatge que t'has trobat aquí? Bé, fa goig veure el pantà d'aquesta manera, ja que, bueno, just fa un parell de mesos o fins i tot menys l'havíem vist per sota del 2%. Fins i tot s'havia arribat a veure el pont, que no s'havia vist mai, per tant, fa goig veure-la així. Perquè fins i tot això recordo que era que es veia com a molt sequera, no? Terra escardat, i ara ho veiem fins i tot verd, no? Vull dir que s'ha transformat fins i tot l'exterior del pantà. No sé si, Marc, si un fotògraf s'hi fixa més o menys en aquests detalls, en aquestes petites coses, a l'hora d'arribar a un lloc, per exemple, i fer-se una imatge mental. Sí, de fet, amb el treball que estic fent sobre aigua i sobre sequera i canvi climàtic, el que anem a buscar són aquests detalls que un cop junts, tots aquests detalls, arribin a explicar una història o arribin a documentar el que és la sequera. Els 15 dies abans de que emergís el pont, havia arribat a venir cada dia per poder caçar aquest moment del pont, que és un moment històric. No sé si la gent ara aquests dies tornarà a venir aquí per fer fotos ja del nivell d'aigua més amunt, però sí que ens havíem trobat situacions de molta gent aprofitant per documentar la sequera. Al final és històric i és documentar una part d'aquesta història que ens ha tocat viure a nosaltres. I aquesta sequera que mai havíem viscut fins ara, tan extrema i tan prolongada en el temps, doncs bueno, fa que això, que molta gent hi hagi, fins i tot hagi sortit aquest turisme de sequera que porta que molta gent vingui a Sau i a altres llocs, altres pantans també, a poder documentar i poder fotografiar aquest indret i la sequera en si.
Des de l'any 1992, a Sant Vicenç de Castellet, al Bages s'hi balla el Ball de Gitanes. Aquest cap de setmana, la plaça de l'Ajuntament s'omplirà de nou per aquest ball i de fet, enguany es preveu que siguin alerta 450 els balladors que l'interpretin, més que mai. I el que hem fet és anar en un dels assajos. Quim, bona tarda, ets en un dels assajos, no sé si parlàvem de 450, no sé si podrem parlar de 451 d'aquí una estona. Ja ho veurem, en tot cas, Guillem, aquí darrere meu no n'hi ha 450 encara, són uns pocs que han vingut avui a fer un assaig aquí a la plaça de l'Ajuntament. I ho dèiem, som a la plaça de l'Ajuntament, una plaça que fa 100 anys que és testimoni d'aquest Ball de les Gitanes, molt arrelat aquí al poble de Sant Vicenç de Castellet. Unes 16 entitats ja estan aplegades. Ens acompanya el Lluís Oliveres. Lluís, molt bona tarda. Bona tarda. A veure, tu ets el mestre d'encer, m'han dit. Sí. Què vol dir això? Què fa el mestre d'encer? El mestre d'encer és una miqueta doncs, ensenyar les coreografies que veieu aquí darrere i organitzar una miqueta el que és els moviments, a la plaça, que ja veieu que és una plaça molt petiteta i que hem d'encabir-hi tots els balladors aquí. Per tant, és una miqueta el que porta la batuta en aquest aspecte del ball, concretament del ball. Tots els balladors que són ni més ni menys aquest any que 450, per tant, Déu-n'hi-do, com us ho fareu perquè abrien aquesta plaça de l'Ajuntament? Doncs aquest any tenim una novetat que farem, que serem marcarem a terra la posició de cada colla. Ahir ja vam fer un assaig on ja vam poder marcar totes les colles, vam veure que hi cabíem bé, i a més els nens que ballaran aquí al voltant d'aquests arbres que teniu aquí. És una cosa de anar-nos reubicant, no? Però bueno, jo crec que farem una festa bastant xula. Una festa que, ho dèiem, fa 100 anys que la celebreu de manera ininterrompuda. Per tant, la cultura del poble es manté ben viva i hi ha relleu generacional. Sí, sí. Aquí, en aquest aspecte, en el ball tradicional de Gitanes de Sant Vicenç de Castellet, el relleu està garantit, perquè, a més, tenim una ballada infantil i juvenil que anem des dels 3 anys fins als 12, que aquesta està agafant molta força, tindrem uns 80-90 balladors. Tenim també la ballada popular, que tenim una colla jove que és grandiosa, que a més s'ha fet molt gran. Aquest any ballen 42 balladors en aquesta colla jove i a més són tots els joves que ballen al voltant de totes les colles. La força de les gitanes és transversal, va d'un costat a l'altre i està garantida la seva pervivència. I aquest any, Lluís, a més també hi ha la ballada nocturna, que és dissabte al vespre. Aquest any volem fer una prova especial, a veure, perquè tenim una ballada infantil i juvenil per nens, tenim també una ballada de grans, que és una ballada de gala, però també ens faltava una miqueta pels joves. I els joves vam pensar que si alguna cosa els motivava era la nit, no? I ja vam pensar, ostres, i si fem una ballada nocturna de gitanes amb tots els balladors que vulguin? A més, és oberta. I fem una prova aquest any, a veure com ens funciona i esperem que ens funcioni força bé. Lluís, estem veient en imatges aquest assaig que esteu fent aquí a la plaça de l'Ajuntament. Això és un ball per parelles, les gitanes, eh? Les gitanes és un ball de parelles, sí, correcte. Les parelles aquí són aleatòries, eh? Tant poden ballar dos nois junts com dos noies, com una noia i una noia. No hi ha res estipulat. I és un ball de parelles que fem uns moviments al voltant de la plaça. En aquest cas, l'estructura central és els entremesos, que comencen amb els xotis, que és el que hem ballat abans. Ara estan fent les catxutxes, les contradances, que les contradances acaben amb una estrella al voltant de tota la plaça, on s'uneixen tots els balladors al voltant, agafats de les mans, i la traca final, no? Que és la jota i el baljota, que és on hi posen la gent la força i és el que fa vibrar més el públic a l'hora de ballar les gitanes. Per tant, pel que ens expliques, el ball de les gitanes són un conjunt de balls, no és un sol. No és un sol ball. De fet, l'estructura del ball de gitanes està molt, molt estructurat. Aquí a Sant Vicenç entrem amb el ball de Caldes, que és un passeig que fem en honor als picapedrers de Caldes que ens van portar aquesta tradició aquí al poble, i llavors continuem amb el galop de l'entrada de totes les colles. Tots els 400 balladors entren a ballar amb un galop gegantí aquí al mig de la plaça. Llavors fem la coronació de la núvia, que és un element que ens queda característic de lo que són les ballades tradicionals de gitanes del Vallès, que és la coronació de la núvia. Fem el galop de la coronació de la núvia i a partir d'aquí comencen els entremesos, que és això que esteu veient aquí a darrere, que és les xotis, les catxutxes, les contradances, la jota i el baljota. I això acaba amb un galop final de tothom, o sigui, de la gent participant més la gent del públic, que aquí la plaça s'omple doncs, com 800 o 900 persones. Al final de tot fem la sardana
de 100 galops per Sant Vicenç, que també la balla tota la gent, i sobretot, això sí, fem un ball popular també de barons, que ja s'ha ballat al principi de tot el ball de barons del Maria i la Paula, però al final fem popular perquè el balli tot el poble. Perfecte. Lluís, tu ets el mestre danser, per tant, qui millor que ensenyar-me un pas del Ball de les Gitanes? Un de ben fàcil, que jo el sàpiga fer. Quin podríem fer tu i jo aquí davant? És molt fàcil. A veure. El punt de vals és el més... Com funciona això? El punt de vals és un ritme ternari, per tant, a veure. Farem amb el dret, comencem sempre amb el dret i farem... Ritme ternari, un, eh? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vale. 1, 2, 3. I 1, 2, 3. És un punt de vals. Aquest és, forma part gairebé de totes les gitanes, perquè el Ball de les Gitanes, a part de tenir un binari, que és el galop, com ara que el que estem sentint, la jota i el valjota, és un vals, ja t'ho diu, vals, jota. Per tant, és un punt que està molt immers dintre de les gitanes. Perfecte, Lluís, doncs moltíssimes gràcies. Ja ho veieu, jo no hi tinc gaire traça en aquest Ball de Gitanes, però els qui sí que hi tenen traça són aquesta gent que ens acompanyen aquí a la plaça de l'Ajuntament i que, com heu vist, doncs estan fent aquest assaig per dissabte i diumenge poder ballar aquest ball tan arrelat, tan tradicional aquí al poble de Sant Vicenç. Guillem. Doncs va, Quim, ja que t'hi has posat, queda't avui i demà acabant d'assajar, a veure si dissabte i diumenge pots fer-ho i et poden fer una marca per quebre aquí amb tots aquests balladors que hi haurà. Fins demà, que vagi bé. I d'un assaig de balles gitanes a Sant Vicenç de Castellet ens anem a un altre assaig, en aquest cas a Berga, perquè hi estan assajant a aquesta hora els 170, o si més no alguns dels 170 participants, a la Patum Infantil. Els assajos ja han arrencat i estan preparant aquests balls. Eric, en Quim s'ha atrevit a ballar les gitanes? No sé si tu ens demostraràs les teves dots de ball, en aquest cas. Bona tarda. Bona tarda, Guillem. Doncs no, perquè és el torn dels petits patumaires que, amb un somriure a la cara, venen cada tarda més contents que si haguessin d'anar a escola a assajar doncs, els passos de les diferents comparses. Sergi Montaner, president de l'Associació de la Patum Infantil, bona tarda. Hola, molt bona tarda. Venen més contents aquí que a l'hora d'anar a l'escola, no, els nens i nenes? Home, sí, sí, sí. I inclús venen uns que encara no van a l'escola, que comencen tot just a caminar. Llavors, bueno, creiem que és un espai perfecte perquè puguin venir els nens a conèixer, a tenir primeres sensacions en patum, i molt orgullosos d'això, que vinguin i que ho passin bé. El quart dia d'assaig, tot just vau començar dilluns. Com està funcionant tot plegat? Perquè em parlaves que déu-n'hi-do del nivell que hi ha en aquesta ocasió. Sí, sí, i això també en teniu una mica la culpa a vosaltres. Gràcies pues, a les retransmissions de televisió, al YouTube, i gràcies a tot això, els nens venen molt diferent de com quan hi veníem nosaltres, que veníem sense saber-ne o sense haver-ho vist gaire. Ja venen amb bastant nivell i la veritat és que aquest any concret hi ha molt nivell i per això mateix el dilluns fem festa, o sigui que els hi donem festa, els hi donem vacances. Explica'ns quants nens i nenes participen en les diferents comparses, perquè hem de dir que acullen nens des de 5 anyets, potser, o 6, fins a 15, 14... És un total de 150 nens. Llavors, a partir d'aquí, doncs, cada comparsa té els nens, sempre en tenim alguns de reserva i per poder fer més volta, o sigui, per poder que els nens es vagin alternant i que tots puguin tenir l'experiència de fer la patum. A dir, la festa es continua fent gran, de nens n'hi ha molts, és difícil que tothom ho pugui fer. Quin és el sistema que s'opta doncs, per escollir-lo? Bueno, el que fem és un sorteig. Un sorteig és totalment lliure. A partir d'aquí, aquest any ens ha anat molt bé un sistema que hem fet servir amb una app, en el qual tu t'inscrius, quan estàs inscrit llavors vens al sorteig, anem al sorteig i quan el sorteig es fa allà, tu saps si entraràs o no entraràs, per ordre de preferència i per edat concreta per fer cada comparsa, que això està molt bé. Perquè hi ha una edat que serien cap als 9 anys, fins als 11, una cosa així, que pots fer moltíssimes comparses. Llavors, tens moltes possibilitats durant un temps concret per poder-ho fer. D'aquesta manera, doncs, hi ha aquesta rotació que entenc que també és el que busqueu. Hi haurà assajos fins la setmana vinent, n'hi haurà dos d'especials, un que fareu davant dels avis i àvies de la ciutat. Sí, sí, cada any intentem canviar-los. Tenim les dues residències base, que són les que anem fent, i aquest any a les germanetes no hi anem, sinó que anem allà a Sant Bernabé, a la residència de Sant Bernabé, on fem el dijous de la setmana que ve, fem l'assaig, diguem-ne assaig general, inclús hi ha un parell de plens, o sigui que és, i tiravols, o sigui que és el primer lloc que fem tiravols oficialment. I llavors el divendres tenim una cosa que és molt divertida, que és a les places del casc antic,
fem l'assaig normal i bueno, acabem abans de les andròmines, que és una altra activitat que ja ha vingut per quedar-se i que estem molt contents de participar-hi en la nostra mida, que és ben poc, ara ho fan més els castellers que nosaltres. Activitat doncs, que no deixa de ser res més que jugar a fer patum, que de fet d'aquí surt aquesta patum infantil que sempre ho diem, surt del joc al barri de Pinsaní. Sí, la sort és que això s'ha mantingut i només cal veure-ho, no? Que els nens s'ho passen bé fent patum, que a més ja hem afegit un component d'escola de patum que ens costa el nostre, perquè evidentment hi ha moltes normatives i s'ha d'adaptar a moltíssimes coses que van evolucionant, però la gràcia és aquesta, que la gent s'ho segueix passant bé, els nens s'ho passen bé, els pares també, i garrialles doncs, per metre quadrat són molt altes, cosa que ens agrada molt. Sergi, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, que continuï aguantant el temps, que de moment ho està fent, i que el divendres de Corpus també sigui benèvol. Sí, ho estem fent bé, esperem que sigui així. Vull dir, poseu un ciri, la Verge de Caral o la que tingueu a prop, però sí, poseu un ciri perquè el divendres no plogui, que ens ha respectat molt i n'estem molt contents aquest any. Gràcies, que vagi molt bé. A vosaltres i moltes gràcies. Ens acomiadarem, mireu, amb l'assaig que estan fent els nens i nenes més petits, en aquest cas els petitons que estan fent el salt de Turcs i Cavallets. Mireu com de plena està la zona esportiva de Berga. Cada dia i fins la setmana vinent, fins la vigília dels quatre fuets, la zona esportiva de Berga acull aquests assajos de la patum infantil per tal que els nens i nenes aprenguin tots els passos de la festa xica de la ciutat que se celebrarà divendres de Corpus. Doncs veiem aquests nens i nenes com estan assajant. De fet, són el futur també de la festa. Per tant, el futur de la patum està més que assegurat. I de dos assajos de danses més tradicionals, anem a un altre tipus de dansa. En aquest cas, a Vic, a la comarca d'Osona, a l'escola de dansa TLS, concretament, que celebra precisament 10 anys. Allà hi tenim en Sergi. No sé si ell sí que ens demostrarà les seves dots com a ballarí. Quin tipus de dansa estan fent, Sergi? Quanta gent hi ha passat en aquest temps? Molt bona tarda, Guillem. Jo no en tinc, d'habilitats per la dansa. No en tinc. Qui sí que en té són tots aquests nens i nenes que tenim a la nostra esquena i també el director de l'escola, Antoni. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Escolta, què esteu fent avui aquí? Bueno, estem preparant una coreografia pel festival de final de curs, que és el dia 16 de juny. Uh-huh. I, bueno, estem preparant una petita peça perquè anirà amb referència una mica al Rei Lleó, que... He fet spoiler ara. I bueno, estem treballant una classe de dansa urbana i intentant integrar doncs, la banda sonora una mica de la pel·lícula. Has dit, hem fet un petit spoiler. Després en farem un petit més. A l'acabar la connexió ensenyarem una mica el resultat d'aquesta tarda, perquè déu-n'hi-do, jo estava aquí mirant-los i estava flipant amb la capacitat de ball, també de memòria. Sí, de memòria, sobretot, perquè aquests nanos són increïbles. O sigui, els ensenyes dos cops i ja està. No. Sí, molt aplicats, la veritat. I això no sabria fer, Toni. Jo no crec que sí. Paciència i moltes ganes, perquè ells el que venen aquí és amb moltes ganes de passar-ho bé. Doncs jo crec que sí, que te'n sortiries ràpidament. Estem parlant d'una escola on ara ells estan fent dansa urbana, no? Sí. Però hi ha altres disciplines, aquí sí. En aquesta escola. Tenim altres disciplines, com el contemporani, lyrical jazz, que és una fusió de jazz contemporani, fem salsa també, tenim també una professora que ens ve a fer indie hop, i després també bueno, tenim diverses disciplines de dansa urbana amb diferents estils, amb diferents professors, que fins i tot ballen nens a partir de 4 anys fins a pares, mares, sense límit d'edat. Carai, no? Home, estem molt contents perquè bueno, la rebuda i sobretot l'urbà, perquè bueno, quan parles d'una escola de dansa potser penses en una altra cosa, no? Més dansa clàssica, més... Doncs nosaltres anem fusionant coses, anem fent també una mica d'estil propi, que també és el que ens agrada, i sobretot doncs, que això, la canalla vinguin aquí i s'ho passin el millor possible. I tot plegat amb una escola que enguany compleix 10 anys. 10 anys, 10 anys. 10 anys, que es diuen molt ràpid, però no ho són. Molt ràpid, perquè realment feien comptes fa poc i clar, va passar una pandèmia, van passar moltes coses i bueno, gràcies, sobretot gràcies a l'ajuda de tot l'equip directiu que tenim aquí, per dir-ho així, i tot l'equip tècnic i sobretot els pares ens van recolzar molt en la pandèmia i això va fer que l'escola seguís endavant. Tot i que estàvem mig tancats, doncs els pares van apostar per nosaltres i ens van ajudar fins al final. Cal saber ballar per venir a aquesta escola? No,
La veritat és que no, perquè nosaltres comencem... Aviam, si veniu ara mateix, estem preparant una peça pel festival. A mitjans de curs és complicat, no? És més complicat, però sí que tenim cursos de nivell més bàsic, nivell avançat, o sigui, diferents nivells dins de cada especialitat. Clar, però per una persona arrítmica com jo, hi hauria algun tipus de complicació? Quin consell em podries donar a mi? Mira, primer de tot, jo sempre dic el mateix, que ningú és arrítmic, perquè tu ve que camines, no?, i et mous. Faig, no? Faig el que puc. Tots caminem més o menys. I, bueno, és el de sempre. Si algú t'agrada, doncs suposo que amb paciència, sobretot. El que sempre jo dic és paciència, perquè hi ha molta gent que no té paciència i s'acaba cansant. Però si tens paciència, si tens ganes i passió, que diem nosaltres, acaba sortint tot. Ganes, passió i això, com dèiem, no entén d'edats, perquè aquí, a més, també veiem que no tots tenen la mateixa edat. Quines edats tenim amb aquesta classe? Aquest en teoria era un grup de l'any passat, era un grup de 9 o 12, el que passa que ja m'han crescut molt tots, i aquí estem barrejant entre poder 11, algun de 14, sí. El que passa que també mirem bastant el nivell, que tots més o menys puguin fer-ho tot. És el que deia, hi ha classes de diferents nivells i dins de la mateixa especialitat podem trobar nivell 1, 2 i 3. I ja per acabar, Toni, hem de parlar que el 9 de juny es farà el Big Dance Contest, que hi ha 180 grups i també 2.000 ballarins. Això és molta gent. Explica'm una mica en què consisteix, bueno, això. El Big Dance Contest és un campionat de dansa urbana que també, curiosament, fa 10 anys aquest any. I des de l'escola doncs, ho vam començar a promocionar. Vam dir que volíem fer un campionat a Osona, a Vic, perquè tots els campionats s'estan fent a Barcelona, a les grans capitals, i vam dir, bueno, volem descentralitzar-ho una mica i portar-ho també cap aquí, a casa nostra. És un campionat on hi ha grups també de diferents edats, des de 8 anys fins a pares, mares ballant, i, bueno, premis en metàl·lic i... Ens estem quedant sense temps. Sí. Molt ràpidament, ens poses la música i que comencin a ballar? Va, molt ràpid. Us deixem amb tots aquests alumnes d'aquí a l'Escola de Dansa ballant. Guillem Rico, a veure què et sembla. Bé, doncs acabarem el programa avui veient doncs, aquesta peça inèdita, aquest espoiler que ens deien que ens farien aquí. Fins demà.